posant a estudiar Touch Designer, que és un software de generació i programació en vídeo. En un moment en què jo no sabia gaire bé què és el que volia fer, Eina em va donar una mica la direcció professional que he agafat, em va ajudar a trobar-me i a pensar en el disseny d'una manera diferent a la que jo m'havia plantejat en un principi. Des del 2017 soc freelance, soc directora d'art. El TFG que vaig fer a Eina va ser molt important, que tot i que no ho sabia en aquell moment, s'ha lligat completament al que estic fent ara. Disseny gràfic, direcció d'art, producció d'esdeveniments, disseny d'experiències, fotografia, creació de contingut. Som estudiants de quart curs de producte Eina. Per nosaltres com a estudiants ha sigut un orgull i una il·lusió enorme poder viatjar a Milà a la fira del Salone. Veure la nostra làmpara per primer cop exposada a un espai així doncs ha sigut realment un orgull. I aquí a Eina hem tingut l'oportunitat d'explicar com ens ha acompanyat l'escola des d'un projecte universitari fins a poder tenir la làmpara exposada a Milà. Vaig fer el TFG en relació al disseny gràfic i la tipografia. Eina jo crec que m'ha servit en molts aspectes de la meva manera de treballar i de com estic ara en el món laboral, tant a l'hora de tenir un criteri com a l'hora de tenir uns coneixements que em donin la seguretat en la que poder treballar a gust i crec que tot això seria. Avui a la presentació he explicat la meva trajectòria laboral, que va començar com a dissenyadora d'espais i ha acabat sent de project manager i de freelancer d'animació 2D i 3D. Considero que el disseny és un valor afegit perquè tu pots dedicar-te a el que vulguis i el fet de ser creatiu et farà fer millor la teva feina i entendre millor les necessitats dels teus clients. Ens ajuden a treballar d'una manera bastant conceptual aquí a Eina i és algo que, tot i estar en una empresa de publi, es valora molt en quant a tenir una figura que primer li agrada molt pensar i tenir clar el que s'ha de fer i després poder-ho aterrissar de la millor manera.